Agricultura impulsa i dona suport al segon fòrum de joves emprenedors en l'àmbit rural organitzat per l'Institut La Garrotxa, amb la col·laboració de l'EAD i Associació pel Desenvolupament Rural de la Zona Nord-Oriental de Catalunya. El director dels serveis territorials del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural a Girona, Vicenç Estanyol, va inaugurar el segon fòrum de joves emprenedors en l'àmbit rural, aquest passat divendres 14 de febrer a Olot, a la sala d'actes de l'Institut La Garrotxa. L'objectiu del fòrum és la generació de sinergies entre els joves i els emprenedors d'experiències d'èxit, per tal que segueixin els seus exemples i iniciïn la creació de petites empreses per diversificar i dinamitzar l'economia en l'àmbit rural, evitant el seu despoblament. Durant el fòrum es presentaran els ajuts adreçats als joves agricultors i els ajuts del LEADE per a les empreses no agràries de l'àmbit rural, línies d'ajut que es desenvolupen en el marc del Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya 2007-2013.